El meu grup parlamentari voldria començar avui, a tenor d'esta primera intervenció, i més si cap, tenint en compte el tema que tractem, que és sobre el municipalisme, manar les nostres mostres de condol a la família i els amics de Pasqual Batalla, portaveu de Compromís de Vila-real, que va faltar ahir mateix. Jo voldria començar dient que este debat és prou pervers. És prou pervers perquè es justifica en un suposat context favorable. Diuen que els ajuntaments han demostrat que se pot complir amb les regles perverses marcades per la Troika, per el Partit Popular exercint la seva mà dura en les normes de Montoro, que les administracions ho han demostrat i la resta d'administracions no. És a dir, ni les autonòmiques ni les del govern d'Espanya. Però no diuen com ho han pogut demostrar i a costa de què. Vostès es vanaglorien d'això, nosaltres sabem ser gestors de les administracions municipals, però no obviem a costa de què? De mermar serveis bàsics per a la ciutadania, que és el que venia a aprofundir en les normes que va aplicar, que ens està fent aplicar el Partit Popular. A costa del sacrifici, no gràcies a un govern, el del Partit Popular, no és un auxili cap als ajuntaments, sinó que els ajuntaments són els que han fet l'auxili a aquest context favorable. O si no, de què? O si no, de què? Després és superpervers, no? Perquè diuen, els ajuntaments són els que han complit. Són precisament els que han fet possible el context favorable. Altres administracions no. Ara diguem que se pot afluixar els ajuntaments, però si continuen les administracions autonòmiques o sobretot la del govern d'Espanya, sobretot la del govern d'Espanya, incomplint els seus deures i sent injust a l'hora de repartir els fons i dir quines són les prioritats polítiques que deuen ser les persones i no el rescat bancari, aleshores, si produïm un altre context que deixa de ser favorable, tornarem als ajuntaments perquè són els complidors, no? Però el govern d'Espanya mai farà els seus deutes, els deures, mai els farà, veritat? Fixen-se si este cercle no és viciós. És a dir, nosaltres, els ajuntaments, ens hem d'apretar a costa de l'administració local i a costa dels serveis que prestem a la ciutadania, l'administració més propera. I el govern d'Espanya diu, ara que hi ha un context favorable, pues ahora aflojamos un poquito, ¿no? Pero ells no assumixen ni les prioritats polítiques necessàries ni efectivament que han sigut injustos en este cercle que han dissenyat. Miren, i ho vinc a dir perquè, clar, aquí, eso de los errores, jo ja... El Partit Socialista ara resulta que la reforma de la Constitució era un error. Venga, és el mateix argument que va gastar el Partit Popular sobre l'amnistia fiscal l'altre dia, senyor Manolo Mata. Cuidado en gastar això de los errores para decir, ay, es que fue un error. Fue un error. El PP també, en lo de l'amnistia fiscal també ha sido un error. Però el cas és que ha valgut per a dos coses. Per a prioritzar els bancs per damunt de les persones, per a prioritzar els defraudadors per damunt de les persones. Benditos errores, dirán algunos. ¿Para cuándo el error de la ley de financiación municipal? ¡Ay, ese error no caerá! ¿Para cuándo la ley de cumplir el error de hacer cumplir los derechos fundamentales de la Constitución? Tampoco habrá. ¿O para cuán, por ejemplo, hacer cumplir ese error de hacer caso a la AIREF, efectivamente, a esa autoridad fiscal independiente que diu precisamente que la Comunidad Valenciana esté mal financiada? I que efectivament els ajuntaments som els que hem contribuït nosaltres, únicament els ajuntaments, a que ara hi hagi un context en el que vostès vulguin pujar la cara i eixir-se'n de rosetes. Jo crec que hi ha que votar a favor de la proposta que planteja Podemos. Moltes gràcies, senyoria.